Com en qualsevol conflicte, aquest joc de paraules només té una solució. Només quan aprenguem a respectar-nos començarem a comprendre el funcionament del món. Una pau establerta mitjançant les armes no és res més que una guerra continguda. A tots els perversos jocs de paraules que fan servir els nostres dirigents, només cal que tinguis clar quin és l'únic que aconseguirà la pau. Els altres, masses vegades, són artificis. Encara que cada vegada que vegis aquesta animació les peces del trencaclosques canviïn de posició, la solució sempre serà la mateixa.